Agafeu les maletes perquè avui farem un viatge ple de ritme. Primera aturada. Ho heu endevinat, l'Extrem Orient. En aquesta acadèmia de Palma cada curs s'inscriuen més illenques interesades en la sensual dansa del ventre. Porque la danza dice mucho, fue la primera forma de expresión del ser humano antes mismo de la palabra. Bailar quer dizer celebrar. Entonces vamos celebrar la vida bailando, comunicarse que nosotros es lo que necesitamos. I ara viatgem a la península Ibèrica per a descobrir a fons el pas doble. Moltes parelles de diferents països residents a Mallorca volen descobrir aquest ball. Per a molts dels ballarins, la dansa és tota una addicció. No poden dir no m'agrada si no ho has provat. Que s'esforcin i que ho provin. S'informien, quins horaris, perquè és com una droga. El dia que t'entra, costa molt deixar-ho en això. I la darrera aturada ens porta al sud d'Espanya. Cada vegada és més habitual que els gimnasos acullin classes com aquesta. Y es que les sevillanes també tenen molts de seguidors a les Balears. El flamenco lo que tiene es mucho sentimiento y si puedes conectar con eso es muy divertido. Sobre todo te socializas, hablas con gente, te ríes, te quitas muchas tensiones y cuando sales de una clase de baile eres otra persona. Yo lo recomiendo a todo el mundo. Sensualitat, festa i sentiment. Per cert, demà dijous és el Dia Internacional de la Dansa i ja sabeu com ho podeu celebrar ballant.